Bona nit. La llengua, la seguretat i la mobilitat van ser els temes que van generar més controvèrsia al debat electoral organitzat per al Nou TV i el 9-9 de cara a les eleccions catalanes de diumenge. Els candidats usonencs més ben posicionats a les llistes amb representació, excepte Anna R, que va delegar en Albert Castells, van evidenciar divergències en la qüestió lingüística. Els partits independentistes i els comuns defensaven polítiques a favor de l'ús del català i el PP els acusava de no permetre el castellà a l'escola. També va haver discrepàncies al voltant de com combatre la inseguretat i consens en la necessitat de la millora de la R3 i del transport públic. Al nou informatiu que ara comença també parlarem de les eleccions des d'un altre punt de vista, el de la quantitat de paper que suposa la propaganda electoral a través del projecte d'un grup d'alumnes de l'Institut Escola Josep Maria Xandri de Sant Pere de Torelló. Abans recollim els altres titulars destacats de la jornada. Hi ha una segona empresa interessada en la compra de l'usonenca Embotits Espina que ha presentat concurs de creditors. Premier Food & Meat de Montcada i Reixac ha presentat una oferta que s'afegeix a la ja existent de l'escorxador del Moianès. El president de la Cambra de Comerç d'Osona ha convençut que la segona edició del Girafeina superarà l'èxit de la primera. La fira ha posat avui en relació una setantena d'empreses amb candidats a treballar-hi. El pavelló del Castell d'Emplanes compta amb una aula d'estudi dins del projecte Basket Girls. Vol contribuir a facilitar la conciliació d'estudis i entrenaments i evitar que les noies deixin la pràctica esportiva en l'adolescència. El Nou TV va emetre ahir el debat electoral amb els candidats osonencs més ben posicionats a les llistes, a excepció d'Anna R, que per qüestions d'agenda va delegar el seu lloc a l'alcalde de Vic, Albert Castells. El debat, on hi va haver més punts controvertits, com la llengua, la seguretat o la mobilitat, també van participar Margarida Feliu, d'Esquerra, Antoni Poyato, del PSC, Carla Dinarès, de la CUP, Arnau Martí, de Comuns Sumar i Pau Ferran, del PP. Els candidats osonencs més ben posicionats a les llistes de les eleccions d'aquest diumenge al Parlament van debatre ahir al Nou TV. Tots excepte Anna R, número 4 de Junts, que per raons d'agenda va delegar el seu lloc a l'alcalde de Vic, Albert Castells. Es van posar sobre la taula 6 grans blocs temàtics. Un dels que va generar més controvèrsia en àmbit de país va ser la llengua. Perquè la llengua és eina d'inclusió, vull dir, ha de ser llengua d'acollida. Per tant, s'han de poder desplegar totes les polítiques. El que volem garantir són els drets lingüístics dels catalans, que tots els catalans es puguin dirigir a l'administració pública amb la seva llengua, sigui el castellà, el català o el castellà, però que puguin escollir. Jo no estic a favor de la prohibició de cap llengua, però apliquin-se el cuento que expliquen. Vostès no permeten que les escoles catalanes es parlin castellà. Lo qual, si Catalunya és bilingüe i es parla tant català com castellà, s'haurien de poder utilitzar totes dues llengües. PP jo crec que es contesta sol quan amb bones paraules també es pres una preocupació, però a la pràctica doncs ve a la ciutat a fer campanya per augmentar la presència del castellà a l'escola quan precisament el que estem detectant és que el català doncs està en risc. Estaria bé deixar de teoritzar, diguem-ne, no, i anar al tema de la pràctica. La militància està bé, però es parla al Congrés o no es parla perquè els vots decideixen, no? Els vots independentistes decideixen. Escolti, li votaré això a canvi de que vostè faci també fer servir la llengua, perquè realment l'Estat, el plurillenguatge a nivell de tot l'Estat, no se l'ha cregut mai. Només aprendran el català aquestes persones si es parla el català a les escoles, al barri, quan anem a comprar el pa. Per tant, hi ha d'haver-hi una militància institucional, les institucions han de fer un esforç des d'un punt de vista de política lingüística, però també una militància activa al carrer. Pel que fa a la mobilitat, van coincidir amb el traspàs de la R3 i la millora del transport públic. En seguretat, es va posar sobre la taula el model i la necessitat d'una segona comissaria de Mossos a la comarca. Hem convertit Catalunya en un paradís per ocupes i per delinqüents multireincidents i creiem que és un problema que cal abordar. Potser ens dediquem a fer més feina i menys soroll. Actuem contundentment, volem una societat de drets i deures, on qui la fa la paga en el bon sentit de la paraula. Què ha fet Esquerra Republicana en aquests 3 anys? Ha fet una cosa que feia temps que s'hauria d'haver fet, ha obert places perquè hi hagi més Mossos. Calen més policies, calen més educadors socials, més agents no vol dir menys delictes. No es combat ni amb alarmisme ni amb demagògia, es combat amb recursos. I els recursos que nosaltres volem plantejar primer és un increment de la plantilla de Mossos. El que cal és recursos, però el que no cal tampoc és fer
discursos alarmistes. Durant l'hora i mitja que va durar el debat, també es van tractar temes com l'habitatge, el medi ambient amb especial incidència en la transició energètica o l'economia. Un grup d'alumnes de primer d'ESO de l'Institut Escola Josep Maria Xandri de Sant Pere de Torelló ha calculat quants arbres s'han de talar a tot l'Estat per imprimir les butlletes i sobres electorals. Han iniciat una campanya perquè els ciutadans es donin de baixa a l'hora de rebre propaganda electoral en paper per salvar el planeta. Per les eleccions al Parlament ja no s'hi és a temps. Per les europees del 9 de juny, sí. Immersos en plena campanya electoral, és habitual trobar-se a la bústia la propaganda dels diversos partits que concorren a les eleccions. Amb el lema "Un planeta millor és la teva elecció", tres alumnes de l'Institut Escola Josep Maria Xandri de Sant Pere de Torelló han engegat un projecte que pretén evitar rebre propaganda electoral en paper i minimitzar així l'impacte mediambiental. A l'àmbit científic-tecnològic, que ens van proposar una pregunta investigable, que va ser quants arbres s'han de talar per la propaganda electoral en paper a nivell d'Espanya. Van començar fent càlculs matemàtics per veure quants arbres s'havien de talar, quants quilograms de paper es gastaven, quants litres d'aigua equivalia i quin era el consum energètic per fer la propaganda electoral a Espanya. Els primers mesos es van documentar i van fer una enquesta que van respondre 237 persones en què els demanaven quants sobres rebien. La mitjana era de 152,8 grams de paper per persona. I llavors vam fer una mitjana d'aquest tant per cent i ho vam extrapolar a les persones que podien votar a Espanya. I la xifra resultant eren 5.368,27 tones a tot l'Estat. Segons les estudiants, per cada tona es talen 17 arbres si es tracta de paper verge i 6 si és paper reciclat, el que suposa talar 91.000 arbres en el primer cas i 32.000 en el segon. Després dels càlculs van iniciar una campanya per ajudar la gent a donar-se de baixa de rebre propaganda electoral a través de la seu electrònica de l'Institut Nacional d'Estadística, però es van trobar alguns entrebancs. La dificultat és que la majoria de gent no té la clave PIN i tardes bastant temps a descargar-te-la, i la clave PIN és el primer pas per poder-te donar de baixa de rebre propaganda electoral en paper. Llavors no ens vam trobar molta gent que volia, però que no podíem. Ara pretenen que la iniciativa vagi més enllà del seu centre educatiu. Estem en procés de ser ambaixadores d'aquí a Osona, de les escoles d'Osona, perquè ells també participin en aquest projecte i que, a part de ser nosaltres només, hi hagi molta més gent i puguem donar molta més gent de baixa. La idea és sortir de les parets de l'escola i arribar a quanta més gent millor. De moment ja s'han donat de baixa més de 60 persones, el que suposa un estalvi de 9 quilos de paper. Conviden a qui ho faci enviar un correu electrònic a baixa.propaganda@ie-josepmxandri.cat per comptabilitzar-ho. És la seva manera de posar un granet de sorra en la lluita contra el canvi climàtic. L'empresa Premier Food and Meat de Montcada i Reixac ha presentat una oferta per comprar embotits Espina, l'empresa biguetana que a principis d'any va presentar concurs de creditors davant la impossibilitat de fer front als seus deutes. Premier Food and Meat ha millorat la proposta de l'escorxador del Moianès, que fins ara era l'única candidata a comprar la unitat productiva que embotits Espina té a Vic. La sala de desfer Premier Food and Meat de Montcada i Reixac ha presentat una oferta per comprar embotits Espina. El passat mes de març, la firma biguetana va presentar concurs de creditors davant la impossibilitat de fer front als seus deutes de 14 milions d'euros. Amb aquesta ja són dues les empreses que optaran a quedar-se en l'empresa especialitzada en la producció d'embotits. Ja hi havia una oferta associada al concurs de creditors, la de l'escorxador del Moianès, que oferia 170.000 euros per la unitat productiva que Embotits Espina té a Vic i la subrogació de 44 contractes laborals. Una oferta, però, que Premier Food and Meat ha millorat. L'empresa de Montcada eleva la xifra de compra fins als 190.000 euros i planteja absorbir 51 treballadors. Aquest és l'escenari que l'advocada Arantxa Corbal, administradora concursal, farà arribar al jutjat que instrueix el concurs, el jutjat mercantil número 8 de Barcelona, que donarà 3 dies a les empreses interessades perquè millorin la seva oferta. A partir d'aquí, s'aprovarà la que sigui més beneficiosa per l'interès del concurs. El recinte firal del Sucre de Vic ha acollit aquest dimecres la segona edició de la Fira Girafeina. Centenars de persones han pogut entrevistar-se amb representants d'una setantena d'empreses usonenques que hi portaven fins a 700 ofertes laborals. El lema de l'edició era "Tens un dia per trobar feina".
Aquest és l'ambient que respirava aquest matí al recinte firal del Sucre de Vic, que ha estat l'escenari escollit per desplegar-hi la segona edició de la Fira Girafeina. Durant les hores centrals del dia, l'efervescència s'ha concentrat en aquest punt del recinte, l'Espai Empreses. És on una setantena d'empreses de la comarca han posat damunt la taula fins a 700 ofertes de feina. Com l'any passat, la Farga no ha volgut faltar la cita, una oportunitat per establir contacte directe amb persones interessades a incorporar-se a l'empresa. És una bona oportunitat per donar-nos també a conèixer, tot i que algú conegut som a la comarca, però que estiguem aquí i que tothom pugui adreçar-se i tenir el contacte directe, penso que és molt important, no? És el segon any que es fa i és una molt bona iniciativa. El tragí de persones que esperaven al voltant dels diferents estants per ser entrevistades ha comptat amb dos convidats sorpresa. La presidenta del Parlament de Catalunya en funcions i exalcaldessa de Vic, Anerra, que ha visitat la fira acompanyada del secretari general de Junts, Jordi Turull. Tots dos han pogut constatar de primera mà com funciona una fira pensada per persones amb perfils diversos i de totes les edats que a les portes de l'estiu agafa una volada important. I jo bàsicament he vingut a intentar trobar feina a l'estiu per intentar agafar algun dinerillo per poder comprar les meves coses i no dependre dels meus pares. Vull anar a la Xixo, també he anat a bon preu a donar el currículum, també he anat a alguns portals de treball perquè m'ofereixin treball i és més o menys això. La imatge que podia captar-se aquest migdia feia pensar a la Cambra d'Osona que aquesta edició superarà l'èxit de la primera. Ja ho veieu, les dades són evidents. L'any passat eren unes 60 empreses, aquest any som 68, i van haver-hi més de 900 inscrits. Aquest any passem dels 1.200. El 85% de les entrevistes van culminar amb una contractació. I això per nosaltres és el més important. Fins i tot el més important seria, en el temps, que això decaigués. És a dir, que fos tan important aquest nexe entre els que busquen feina i els que poden oferir feina, que només el creixement vegetatiu del jovent fos el que vingués aquí a incorporar-se a aquesta nova modalitat de trobar feina. Amb el lema "Tens un dia per trobar feina", la zona d'entrevistes entre empreses i buscadors de feina s'ha completat amb 4 espais més: el d'orientació i ocupació, el de sensibilització empresarial, el de demostració i el de conferències. El Taradell Jove ha estrenat la seva nova seu a la remodelada casa de Can Granada. L'espai compta amb sales d'estudi, d'exposicions, una sala polivalent i un jardí, i també amb els recursos necessaris perquè els joves puguin treballar per la seva emancipació. Els alumnes de tercer d'ESO de l'Institut de Taradell han contribuït a adequar l'interior i l'exterior de l'edifici. Ja fa un parell de setmanes que Taradell Jove ha estrenat la seva nova seu a la remodelada casa Can Granada. De fet, els alumnes de tercer d'ESO de l'Institut del Municipi han contribuït a adequar els espais interiors i exteriors d'aquesta casa. Ho han fet en el marc de l'assignatura de servei comunitari. Concretament, a l'exterior han ajudat a crear un jardí d'orquídies autòctones. I hem contribuït, doncs, 8 alumnes, que els primers van preparar tot el terreny i els segons, doncs, han anat a buscar les orquídies i les han plantat i han ajudat en Pere a portar el projecte endavant, cosa que sense aquests alumnes no sé si hauríem pogut. Bueno, nosaltres hem posat les orquídies, hem preparat el terreny, hem passat la terra pel sedàs, hem preparat, bueno, una mica la decoració, que són aquestes pedres d'aquí. I hem intentat fer un espai on hi hagin les orquídies pròpies del terreny d'aquí de Taradell. Ara de moment hi tenim plantats 29 espècies diferents, creiem que podem arribar a unes 40-50 que puguin viure aquí a Taradell. A banda d'aquest jardí, l'espai compta amb dues sales d'estudi, una sala per entitats, que utilitza el Consell de Joventut, una sala d'exposicions perquè els joves puguin fer mostres del seu talent i una sala polivalent on fer tallers, xerrades i altres activitats. Troben un espai on fem orientacions i assessoraments individuals de recerca de feina, d'orientacions acadèmiques. Tenim també assessoraments en mobilitat internacional, temes de salut, de benestar emocional, fins i tot habitatge. La seu per l'Ajuntament es troba en una ubicació ideal. Ens vam interessar per aquesta casa perquè buscàvem realment que fos un espai que quedés vinculat amb el poble, que fos cèntric, perquè no quedessin separats de tot. I justament estem en un carrer que baixen de l'institut, passen per aquí, llavors també tenim el Centre Cultural de Can Costa aquí mateix. La seu de Taradell Jove obre portes les tardes de dilluns a dijous de 4 a 8 del vespre, també els matins de dimarts i dimecres, de 9 a 1 del migdia.
Osona és una de les comarques de Catalunya amb més teulades d'amiant. De les 122.460 cobertes que s'han detectat al país amb aquest mineral nociu per la salut, 7.511 són a la comarca, una xifra que representa el 6,13% del total del país. La gran majoria es troben a Vic, tot i que també n'hi ha a Gurb i a Manlleu. Seguint la normativa europea, la Generalitat de Catalunya es dona de marge fins l'any 2032 per l'erradicació total de l'amiant. Una qüestió que preocupa també a municipis petits. És el cas de Santa Cecília de Voltregà. En parlava el seu alcalde, Joan Sant Martí, de Junts, al programa Angle Obert del Nou TV. Es va mostrar molt crític amb el sistema de subvencions que el govern proposa per retirar aquest material. Diuen que hi ha subvencions, però és que et donen una subvenció per treure-ho, o després has de tornar a pagar, per posar-li. Jo només et diré, i tinc el pressupost a casa particular, una part, no tot l'aviam que tinc, també en tinc. Et donen 17.000 euros per treure-ho d'allò, però n'hi has d'afegir 35.000 més, quan aquella teulada està bé. Això, les subvencions, a vegades... Jo des del començament, i en vam parlar amb tots, si has de fer una cosa perquè és necessari, aprofita la subvenció. Fer una cosa perquè hi ha una subvenció darrere pot ser un problema, perquè després hi ha un manteniment, perquè després... I això de l'amiant, doncs, n'hi ha molts metres allà a Santa Cecília. Diuen que és perillós, no dic que no, però són teulades que si no es mouen fa 50 anys que són i no... No sé si ningú està malalt per això. Si fos perillós, els paletes i d'això potser no en quedaria cap. El Manlleu va celebrar el títol i l'ascens ja aconseguits la setmana passada, aquest diumenge a casa amb la seva afició. I amb una golejada, el Begú, que va tenir un clar protagonista amb Cais, que va marcar 4 dels 8 gols del Manlleu. Ell ja va ser qui va encetar el marcador al minut 12. Al 20, Omar faria el segon. I just després d'aquesta diana, el Begú va escurçar distàncies. Va ser dels pocs xuts de porteria que va fer el conjunt visitant. El tercer gol manlleuenc tornaria a ser obra d'en Cais. Els de Manel Sala generaven moltes ocasions i van marcar el quart just al límit del descans. A la represa, Manel Sala va fer debutar dos juvenils més, Aleix Pujolràs i Martí Mata. Martí Soler faria el cinquè gol, amb Cais el sisè i el setè, i Isaac de Cap va tancar la golejada. Al final, el Manlleu va fer la volta d'honor i va celebrar l'ascens amb l'afició sobre el camp. És un any per recordar tota la vida, esperem que no es quedi aquí, tindrem molta feina per fer l'any que ve si tots continuem aquí, i bueno, de moment a disfrutar d'això, acabar aquestes dues jornades de la millor manera. La setmana que ve serà un partit totalment diferent a les que no, però bueno, doncs intentarem anar allà a guanyar, i res, satisfet, content, i a seguir, no hi ha més. De divendres a diumenge, el Pavelló Olímpic de Vic i el de les Alzines de Folgueroles van acollir la fase final dels Campionats de Catalunya d'hoquei patins en 4 categories, a la B i juvenil masculí, femení 11 i femení 15. D'Osona hi van participar en a la B el Vic i el Voltregà, en juvenil dos equips del Voltregà i també el Manlleu en els dos femenins. La B del Voltregà va ser subcampió després de perdre 2-0 la final contra el Barça, i l'equip juvenil va caure a semifinals 2-3 contra el Noia, que acabaria alçant el títol. Qui també va assolir el segon lloc en els campionats va ser el Manlleu en categoria femení 11. El femení 15, però, no va tenir tanta sort, ja que es va quedar a la fase de grups. Aquest cap de setmana que ve es disputarà en 3 seus compartides, Blanes, Lloret i Maçanet de la Selva, el Campionat de Catalunya en categories júnior amb el Manlleu i el Voltregà, i femení 15 amb el Voltregà i el Roda. Vic disposa d'una nova aula d'estudi al Castell d'en Planes. Ha obert portes sota el paraigua del projecte Basket Girls, una iniciativa que Endesa està desplegant a Catalunya amb l'objectiu de facilitar la conciliació dels estudis amb els entrenaments i, sobretot, evitar l'abandonament de la pràctica esportiva en les noies durant l'adolescència.
Així llueix la nova aula que s'ha habilitat a la planta baixa del pavelló Castell d'Emplanes de Vic i que ha de permetre a jugadors i jugadores del Club Bàsquet Vic i del Femení Osona conciliar els estudis amb els entrenaments. Un nou espai que ha obert portes a Vic, capital del bàsquet femení aquest 2024, en el marc del projecte Basket Girls que està desplegant Endesa Catalunya. Compta amb equips informàtics, ordinadors i pissarres i es dirigeix molt especialment a les noies que en plena adolescència tendeixen a abandonar la pràctica esportiva. Sabem que 4 de cada 5 noies abandonen la pràctica esportiva, abandonen el bàsquet abans dels 16 anys. I l'heu de fer vostre, l'heu d'aprofitar doncs, per fer els deures, per preparar els exàmens i per no haver d'estar de vegades no, en un racó, a les grades, allà amb les carpetes, sinó que tinguem una cosa molt més moderna i molt més preparada. Moltes de les coses que fem a la capitalitat, fem una trobada d'escoles, fem una trobada de presidentes, passen i s'acaben. Que està bé, és aquest caminar que comentava la secretària, però una aula de moment quedarà. Per tant, ja tenim una cosa que durant la capitalitat la vam fer i que quedarà, en aquest cas, el pavelló Castell d'Emplanes. Des de la delegació de la Federació Catalana de Bàsquetbol a la Catalunya Central, Lluís Vergés mostrava agraïment per una iniciativa, va dir que pot semblar poca cosa, però que els clubs i planter agraeixen. Que a vegades els valorem com una cosa petita o un petit granet de sorra, són les que en els clubs que treballen la base, que treballen amb aquesta canalla jove, que surten de l'escola, que els hi queda una estona però no els hi permet anar a casa i aquella estona obre moltes portes i us hem de donar les gràcies, la veritat. La posada en marxa de la nova aula va comptar també amb la presència d'Anna Cau, la secretària general de l'Esport de la Generalitat de Catalunya. Com dèiem, que s'ha acabat l'hora d'haver de decidir entre estudiar o fer esport, que podem fer esport, podem estudiar i que segur que si fem esport la nostra capacitat de concentració millorarà. Així aterrava a Osona el projecte Basket Girls d'Endesa, una iniciativa per combatre l'abandonament prematur del bàsquet femení en noies de 12 a 18 anys, malgrat que el bàsquet és precisament l'esport amb més llicències federatives femenines en categoria júnior. Avui acabem amb la informació esportiva. Gràcies per ser-hi, els esperem de nou demà. Adéu.